no, aquí aquest dijous, 27 de novembre, l'Associació d'Artesans de Valldoreix ha inaugurat una exposició amb obres de nous dels seus membres. Sí, és un honor l'acollir aquí a la sala de plens de l'AMD, doncs, l'exposició dels artesans de Valldoreix. És una mostra de la feina feta per la gent que són de Valldoreix i que, per tant, doncs, mostren la seva tasca, la seva feina, la seva expressió artística i que doncs, la posen a l'abast nostre. No? Fina Soler, presidenta de l'associació, explica que d'aquesta manera volen mostrar la vessant més artística de la seva feina. I degut a que nosaltres estem comercialment en el mercadet de Valldoreix, aleshores era una manera de fer una exposició col·lectiva i introduir a la gent amb la nostra manera de veure l'art, no? La pluralitat d'autors propicia que en aquesta exposició hi hagi un ampli ventall d'obres i tècniques artístiques diferents. Hi ha joieria, hi ha fotografia, hi ha roba de nens, restauració de moble, gravats, pintura, esmalts, també hi ha metacrilats. Hi ha el Carles Bellmunt amb joieria, després tenim la Fina Soler, que és Mocali, amb restauració de moble, la Taranyina, que és la Neus Asensi, amb roba de nens, la Lucy Bor, que és fotògrafa, la Josefina Soler Gil, que és joieria i esmalts, la Maria Rosa Ramal, que ella fa vidre emplomat i també joieria en vidre, l'Adolf, amb pintura i gravats. També tenim la Maria Teresa Martí, que també és joiera, i la Teresa Bordes, que també fa moltes coses dedicades a la natura, com les casetes d'ocells i metacrilats. La mostra es podrà visitar fins al dia 28 de gener de 2015. I si esteu interessats en comprar alguna de les obres exposades, trobareu les targetes de contacte de tots els artesans a l'entrada.